Bones a tots, avui us porto un vídeo una mica diferent. Com esteu veient, estem caminant, no estem en bicicleta. I és que, com heu vist doncs, en el títol del vídeo, avui vinc a parlar una mica d'això, del pròxim dorsal i d'una mica d'objectius de cara a 2024, que aquí a YouTube encara no he comentat res. Primer de tot, tema de dorsal. Sí, ja tinc el següent dorsal i no és per l'any que ve, sinó que encara és per aquest any. Serà pel 26 de novembre. I la cursa ara us la dic perquè he de buscar com es diu el nom, tio. Allianz Jean Bouin. Més o menys, vale? És així el nom. És així com una mica francès. És el 26 de l'11. És una cursa que es corre doncs, a Barcelona i són o 5 quilòmetres o 10. Com que jo de córrer no he corregut pràcticament mai, sempre he anat en bici, farem la de 5 quilòmetres. A part de que també la cursa la faig doncs, amb la meva parella i el sogre, que per això la vaig a fer. Res de números, res de temps, res de aviam si faig els 5 quilòmetres en menys de 40 minuts, res d'això, d'acord? Objectius, doncs, de la cursa de 5 quilòmetres corrents, bàsicament serà disfrutar el primer. Aviam què tal l'experiència, doncs, de córrer per Barcelona, que en tinc moltes gràcies, en tinc moltes ganes, perdó, és que encara no m'ha fet efecte el cafè. I el segon objectiu és, em queda un mes, d'acord? Així que intentar-me preparar lo màxim. Aviam, són 5 quilòmetres, sé que els faig bé, els faré, vull dir, no sobrat, però jo faré 5 quilòmetres corrents segur, és tot pla, vull dir, hi ha molt ambient, en aquests llocs sempre acabes les curses perquè vas un punt per sobre de lo que pots, vas motivat, vale? Però no vull que jo vagi a fer la cursa i em passi una setmana o dos amb unes agulletes a les cames de loco, perquè clar, jo estic super acostumat a anar en bicicleta i hi ha molts músculs doncs, que a l'hora de córrer no els faig servir. I, evidentment, això ho noto. Vull fer una setmana i mitja caminant, que és el que estic fent avui, sortir a caminar, començar a moure cames, treballar altres músculs que no fem servir en bicicleta i així, doncs, reduir les agulletes el dia següent de fer la cursa. És més, m'agradaria que el dia següent de fer la cursa sortir a córrer 5 quilòmetres pel meu compte i aviam si ho podria fer. Allà en tinc pensat, abans de la cursa, doncs, de córrer 4 quilòmetres i mig, una cosa així, que els faré segur. L'únic que és això, la cosa és no agafar agulletes. I bueno, a partir d'aquí, doncs, mirar què tal és això de córrer, del running, i, hòstia, si m'agrada, ho disfruto, veig que el genoll, perquè jo estic operat del genoll, no sé si ho sabeu, jo estic operat del genoll, del menisc i lligaments creuats, doncs, si el genoll m'ho porta bé i tal, seguir fent curses de córrer, ara a l'hivern i tal, bàsicament perquè amb la bici fa molta mandra sortir, i vosaltres ho sabreu. Tot i que ja estic esperant la roba de Sirocco que m'ha d'arribar avui, roba d'hivern, una jaqueteta, un colot així llarg de Sirocco, que la veritat, a mi no volen que passi fred. Primer tema del vídeo és aquest, vale? La cursa de 5 quilòmetres, la Jean Bouin, i el segon tema del vídeo és una mica objectius de cara al 2024 és fer 300 quilòmetres amb la bici, vale? Un mini bikepacking d'Artés a Andorra i tornar a casa. Ho vaig comptar més o menys i surten prop de 4.000 de desnivell i 300 quilòmetres. Jo crec que entrenant i tot, jo crec que es pot fer, vale? Vam fer en 2 dies 153 de pujar i 180 de baixar, en 2 dies. I vaig notar les cames bastant bé. Jo crec que no hi haurà cap problema en fer-ne 300, vale? Encara tenim temps. Això ho vull fer de cara al 2024, quan torni el bo, de cara al maig, juny, que a les hores així de ple sol no faci molta calor. Jo no sé què em passa, no tinc ni cap marxa cicloturista al cap, de moment no em ve de gust apuntar-me a res, sinó que em ve de gust en plan ser lliure, vale? Tenir el cap de setmana lliure, i no ho sé, i fer una mica el que em vingui de gust. No sé per què, jo me'n recordo l'any passat, a aquestes altures, que ja es comencen a obrir algunes inscripcions de cara a desembre, si no m'equivoco, doncs ja començava a tindre una mica de calendari amb totes les curses que ja volia fer, cicloturistes, vale? Perquè m'entengueu. Aviam, per altra banda, també tinc pensat doncs, comprar-me una BTT de cara a 2024. Vull dir, no sé ni quina BTT, ni què vull, si rígida o doble, i se'm cansa el braç. Jo, aviam, la Sea Otter hi serà segur, el 2024. La Volta als Ports, no sé si la faré. M'ha decepcionat bastant, vale? Les medalles segueixen sent les mateixes que l'any passat o l'altre. D'organització a l'hora de l'arribada deixa bastant que desitjar. Els avituallaments no estan malament, però és que és això, acabàvem la cicloturista a les 11 del matí, vale? Perquè se sortia bastant d'hora, i t'estaves allà fins la 1 perquè et donguessin la teva medalla i la teva foto.
Vale? Això és algo que ho haurien d'arribar de millorar. No ho sé, evidentment, això és la meva opinió, això és a part, ja en parlarem un altre dia de tema de cicloturistes perquè el vídeo es pot allargar molt. Doncs bueno, això seria un dels principals temes que volia parlar en aquest vídeo perquè n'estigueu al tant. I ja està, tornem a canviar de braç perquè se m'ha cansat el braç esquerre. Doncs res més, segurament faré algun altre vídeo per YouTube, en plan, avui he sortit a córrer 4 quilòmetres, les meves sensacions, les cames, aviam què tal. Padeixo de vosaltres, espero que us hagi agradat el vídeo. Una mica de xarleta, que a vegades no va mal, intentaré retallar-ho el màxim que pugui, parts que no interessen, treure-les i ja està. Merci per seguir-me. Jo diria que quan pengi això ja serem 400 subscriptors, així que mil gràcies a tots vosaltres i ens anem veient per aquí. Ciao!